Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. CESIF demana ja reforços en el Departament de Salut i l'obertura dels consultoris auxiliars. Sense connexió ferroviària a València este cap de setmana. El sindicat CESIF ha exigit al Departament de Salut de Gandia que aclarisca la dotació de personal i els horaris dels consultoris auxiliars de les platges de la Safor. La central sindical exigeix a la direcció que comunique de manera immediata com reforçarà la plantilla per a cobrir els torns de vacances i insta també a l'obertura a les nits del centre de salut del Grau de Gandia. La central sindical independent i de funcionaris ha assenyalat que porta un mes esperant que la direcció del departament li expliqui el pla de vacances que va sol·licitar. De la mateixa manera, assenyalen que tampoc han rebut contestació a aquesta mateixa pregunta que realitzava fa dues setmanes la Junta de Personal al complet. El sindicat lamenta aquest silenci i alerta que el pla vacacional hauria d'entrar en vigor aquest divendres. CESIF tem que les incorporacions de personal de sanitat per a cobrir els torns de vacances del personal siguin iguals o inferiors a les de l'any passat. Respecte als consultoris auxiliars, exigeixen ja l'obertura nocturna del centre del Grau de Gandia, que sempre diuen sol dilatar-se fins al 15 de juliol, la qual cosa obliga a desplaçar-se als pacients des de la platja al nucli urbà. Alhora, des d'aquest mateix sindicat, assenyalen que ja existeix un increment de població amb l'arribada dels primers estiuetjans i encara es desconeix en quins dies i hores obriran els consultoris de les platges de Miramar, Bellreguard, Piles o Deimús o en quines condicions ho farà el Centre de Salut d'Oliva. I atenció a tots aquells usuaris del tren de Rodalia perquè aquest cap de setmana el servei de ferrocarril estarà interromput entre Gandia i Silla. Serà degut a uns treballs de modernització en la línia que requerien de la suspensió del trànsit ferroviari entre la nit del divendres 16 de juny i l'inici del servei el dilluns 19. Renfe ha activat un pla alternatiu de transport per carretera per a garantir la mobilitat dels usuaris. Així que hi ha canvis en les rutes de la línia 1 de Rodalia, però també en l'Intercity que connecta Madrid amb Gandia. Renfe ha establit un pla alternatiu de transport per carretera entre l'estació de Joaquín Sorolla a València i Gandia per als trens de llarga distància. El servei d'autobús des de l'estació de la capital del Turi el dissabte i el diumenge serà doble, amb un vehicle amb destí Cullera i un altre per a Gandia. Mentrestant, en el Rodalia, els canvis afecten el tram entre la capital de la Safor i Silla. Cada servei es realitzarà amb dos autobusos, un directe Silla-Cullera-Gandia i un altre amb parada en totes les localitats intermèdies que tant a Gandia com a Tavernes estaran situades en l'estació de ferrocarril, mentre que a Xeraco serà en la parada de l'autobús. El trajecte València-Nord-Silla i la tornada sí que es realitzarà per ferrocarril. Últim programa de la temporada de l'anàlisi de Telesafor i Radio Gandia Ser, abans de la constitució de les noves corporacions locals. Posem un parèntesi estival a este producte televisiu i radiofònic i ho fem de la mà d'un tema previsible, el balanç de la legislatura 2019-2023 i la previsió de les principals directrius en les quals es pensa que pivotarà este nou mandat que comença el dissabte 10 de juny. Per part de la representant de Més Gandia i actual vicealcaldessa en funcions, Alicia Izquierdo, l'actual legislatura queda marcada per l'aparició d'una pandèmia mundial, com va ser la Covid, mentre que els propers 4 anys serà de gestió dels importants fons que han arribat a la ciutat per part dels Next Generation. Jo crec que aquesta legislatura ha sigut especialment una legislatura super estranya perquè hem tingut una legislatura on hem hagut de fer front a una situació de pandèmia mundial, de vegades se'ns oblida, però en aquests últims 4 anys hem tingut una pandèmia mundial amb tot el que ha representat des del punt de vista emocional. Hem aconseguit veure 23 milions d'euros dels fons europeus, d'aixòs Next Generation, aixòs fons de, justament de recuperació econòmica que Europa ha enviat als governs, que haurem d'executar ara. En una bona part, el regidor popular Víctor Soler ha coincidit amb Izquierdo en l'anàlisi de la legislatura que ara acabem, que considera molt atípica i marcada per la Covid.
Respecte al futur, el representant del PP afirma que és necessari insistir en aquesta reducció de la pressió fiscal cap als contribuents. Esta legislatura pensé que ha sigut molt, molt atípica. Pràcticament ha sigut dos legislatures en una. És especialment significatiu la qüestió de la pandèmia, que ha trastocat les vides de tantíssimes persones, per suposat aquelles que malauradament no poden comptar, les famílies que ho han passat, que han sigut moltes també en Gandia. Hi ha qüestions que nosaltres portem molt en el nostre ADN polític, és a nivell de retornar l'esforç que han fet els veïns de Gandia en els seus impostos. Hi ha que continuar la senda de baixada d'impostos, i si pot ser l'any que ve una baixada més i el pròxim any una altra baixada més, dignificarà un poc aquesta contribució que tots els gandians hem fet al problema que tenim com a ajuntament, que és el deute municipal. En el repàs als 4 anys de mandat que ara acabem, el representant socialista, l'actual regidor en funcions d'Economia i Hisenda, ha explicat quina va ser la gènesi a Gandia dels xecs comerç, una mesura gestada per aconseguir una reactivació comercial després de la crisi pandèmica. I pel que fa a la propera legislatura, Salvador Gregori reconeix que és imprescindible continuar articulant polítiques per a que la ciutat es situï com un eix d'atracció de riquesa i generació d'oportunitats. I li dic, mira, Diana, m'estic molt preocupat perquè me pareix molt bé que li donem 1.500 euros als autònoms i tal, i no sé què, no sé quant, em pareix molt bé. Però, ostres, si volem reactivar el comerç, en això poc podem fer, perquè el que volen els comerciants és vendre tot l'estocatge. I diu, això com ho fem? Ficant-li diners a la butxaca. Diu, home, però això és molt populista. Dic, no, és de primer de carrera. Tu fica-li diners a la gent a la butxaca i comprarà. El potencial econòmic d'esta ciutat per a que Gandia no torne, sinó que se mantinga sent una ciutat capdavantera i pixavina, per què no dir-ho, pixavina també, per què no, caramba, que puga ser tindre orgull de ciutat i que tota la comarca siguem un referent de la comarca. 42 fotografies de National Geographic ocupen fins al pròxim 10 de juliol el Moll d'Esborxo. És la proposta expositiva de la Fundació La Caixa per aquest estiu a la platja de Gandia, una exposició que és tot un clàssic entre els atractius turístics que cada any ofereix Gandia durant la campanya estival. L'exposició de Fundació La Caixa arriba enguany amb una novetat important quant al format, i és que, en comptes de comptar amb un espai expositiu, es tracta en aquesta ocasió de 42 panells a l'aire lliure, en concret en el Moll d'Esborxo. 42 fotografies de National Geographic que ens convida a reflexionar sobre els colors del món. Durant la inauguració que va tindre lloc ahir, l'alcalde en funcions, José Manuel Prieto, destacava el paper de la Fundació La Caixa per engrandir els estius a la platja de Gandia. El ánimo de colaboración con la Fundación La Caixa hace posible que haya una oferta más, pero una oferta importante dentro de las que la playa tiene en verano para poder acoger una exposición de referencia. Traer el hábito de la cultura a los destinos turísticos y acercar el hábito de la cultura, además de una manera sobresaliente, a todos aquellos que residen aquí y que nos visitan. Per part seua, la responsable territorial de la Fundació La Caixa en la Comunitat Valenciana, Soraya Casado, agraï al consistori la seua predisposició a l'hora d'acollir una vegada més les mostres de la Fundació La Caixa i destacava que és la primera vegada que s'aposta a Gandia per una mostra d'art al carrer. Es la primera vez que venimos a Gandía con una exposición de arte en la calle total. El año pasado, si recuerdan, tuvimos a Leonardo, que era una exposición mixta, tenía un tráiler con contenido dentro, pero luego tenía unas piezas grandes en el exterior. Este año hemos querido venir con arte en la calle. Manuela Padrón, comisaria de l'exposició, explicava que aquesta mostra ens convida a conèixer territoris llunyans a través dels colors. Lo que nos ofrece esta muestra es una mirada hacia territorios que están muy lejanos, ¿no? A través de los colores. Es una exposición que se estructura a través de los distintos colores y donde podemos acercarnos, ¿no?, a los azules y violetas de los fondos marinos, ¿no?, hasta los rojos, amarillos de los atardeceres. Encara que l'exposición en estar al aire lliure es pot visitar les 24 hores del dia, s'han organitzat visites guiades que seran els dissabtes a les 18 hores en valencià i els diumenges a les 12 hores en castellà.
Daimús fa honor a la seva fama d'afició a la pilota valenciana i l'alumnat del col·legi Mestre Rafael Noguera de la localitat té la possibilitat de practicar aquest esport com a activitat extraescolar. Els joves estan en molt bones mans, ja que el monitor d'aquesta activitat és l'expilotari Galán. Com a activitat extraescolar, la pilota valenciana porta molts anys present en el CEIP Mestre Rafael Noguera, un projecte que ve sent possible gràcies a la implicació de l'Ajuntament i la Conselleria, el propi centre escolar, l'expilotari Galán, sense oblidar a tot un apassionat com és Salvador Seguí. La directora del centre, Sílvia Sunyer, es mostra més que satisfeta amb el recolzament i amb l'interès entre l'alumnat del centre, un col·legi que compta amb un mini trinquet i està reconegut per la Conselleria pel seu foment de l'esport. El centre se va inaugurar en 2003 i tens un mini trinquet i és una instal·lació que s'ha d'aprofitar. I a més que a veure, no tindria sentit anar-nos en els xiquets a esquiar en gener i no fer ús de la pilota. Vull dir, se potència, comencem per lo que tenim. I bé, la veritat és que de sempre s'ha apostat, l'Ajuntament de Daimús ha apostat sempre per aquesta activitat. És una activitat subvencionada exclusivament per l'Ajuntament de Daimús. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.